cinquena prova del Mediterrani i la quarta del Campionat Català, amb el qual ja avui es podia proclamar campió al Campionat Català de velocitat en Open 1000. El resto de categories molt disputades encara, sobretot a nivell del Mediterrani, en la qual encara li queda una cursa en la qual queden molts punts a disputar, i Onda i Riejo encara queda molt per fer perquè queda sobretot la cursa de València i la de Calafat, on cada any acaba decidint-se el campionat. A la primera carrera he estat lluitant amb un duo amb un altre pilot i tocant-nos fins al final, i al final m'he hagut de conformar amb la segona posició. A la segona carrera m'ha anat millor, hem lluitat tots, gairebé tots els de la Copa, ens hem estat tocant i a l'última curva he pogut passar i així poder guanyar aquesta carrera del Carràs. A la segona tanda he sortit, m'he tornat a posar segona i a la segona volta m'he posat primera i he anat estirant les 8 voltes. Ha estat un poc difícil perquè me ficava en roda i tenia la pressió dels altres darrere, però quan he vist que el tren bandera havia acabat ha estat en plan, uah, que bé. He salido y me he puesto primero y he tirado y me he escapado y he ganado por 10 segundos de ventaja. Y en la segunda carrera la verdad es que me ha ido un poco mal porque hemos tenido unos cuantos problemas de suspensión y de neumáticos y al final he quedado segundo en una lucha con bastante gente, con 4 personas o 5. Y esta carrera se la quiero dedicar a Andreas Pérez, un amigo que perdió la vida en este deporte tan bonito como el motociclismo. Aquestes dues curses que he fet, que ha sigut la Montmeló i la d'aquí, he guanyat les dues amb un ritme molt bo i bons temps, que no havia fet mai anteriorment, i la veritat que em sento molt content i molt a gust. Felicitar el meu equip i agrair a tothom que ha vingut. En la primera carrera he finito primer y la segunda también. Hay control la carrera y es fácil y soy muy contento de los resultados.